Avui preparem pastís de formatge amb fruites. La decoració del pastís la podem variar en funció de les fruites que tinguem a casa. Ens farà falta un fons de pa de pessic prim, 250 grams de formatge fresc tipus quark, 3 rovells d'ou, 100 grams de sucre, 50 ml d'aigua, 50 grams de suc de llimona, 15 grams de gelatina de cua de peix, són uns 8 o 10 fulls, 400 grams de nata, la podem comprar muntada o fer-ho nosaltres, i per decorar, la fruita que més ens vingui de gust. Posem les làmines de gelatina amb aigua, almenys un parell de minuts perquè s'hidratin. Separem les clares dels rovells. Les clares, si voleu, les podem aprofitar per fer la base del pastís. En un cassó posem els rovells amb el sucre. Afegim l'aigua i ho posem al foc. Quan s'escalfi, abans que comenci a bullir, apaguem el foc. Afegim les làmines de gelatina, remenant per desfer-les bé. Afegim el suc de llimona i ho passem per un colador a dins d'un bol gran. Ara incorporem el formatge i remenem bé amb un batedor manual o espàtula fins que ens quedi una massa homogènia. La nata la podem comprar muntada, però en cas de que ho fem a casa, ho farem amb un robot o amb les varetes elèctriques. Recordeu que per muntar la nata és important que abans estigui molt freda. Afegim la nata embolcallant amb l'espàtula de sota a sobre suaument. Ho fem amb 2 o 3 vegades, sense presses, suaument. Posem dins del motlle el fons de pa de pessic. També hi podríem posar un fons de galeta i mantega. I aboquem al damunt la barreja. Allisem la superfície, la tapem amb paper film i ho deixem a la part freda de la nevera un mínim de 5 o 6 hores. També la podem preparar el dia anterior. Passat aquest temps, el traiem de la nevera i el desemmotllem. I ara ja passem a la part més divertida, decorar-lo amb les fruites de la manera que més ens agradi. Us recomanem posar les fruites com a molt amb 1 o 2 hores d'antelació. D'aquesta manera, la textura de la fruita estarà perfecta quan el serviu a taula. No oblideu donar-nos un like i subscriviu-vos, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.